Actualment, més de la meitat de la població mundial viu en àrees urbanes. Les polítiques de planificació i regeneració urbana són una prioritat dels governs per convertir les ciutats en espais funcionals i habitables per a les persones. Una de les tendències de l'evolució de les nostres ciutats i una de les seves més preocupants característiques és el tret de que els grups socials tendeixen a separar-se sobre l'espai. Com que la possibilitat de triar lloc de residència és una funció de la renda de les persones i de les famílies, com és obvi, aquells que tenen més poden triar més i aquells que tenen menys poden triar menys. És a dir, que tenim que aquells qui menys tenen tendeixen a concentrar-se en les àrees més degradades, les àrees més mal servides. L'any 2004, el Govern de la Generalitat de Catalunya va posar en marxa la Llei de Barris, un extens programa de renovació urbana que tenia per objectiu millorar les condicions físiques i socials dels barris. La iniciativa s'acompanyava de dos programes complementaris, Treball i Salut. La Llei de Barris té exactament aquest objectiu, és a dir, intervenir en aquells àmbits que necessiten d'atenció especial, aquells àmbits que són els més degradats, aquells àmbits on es concentra la major problemàtica social, però no intervenir d'una manera, diguem-ne, sectorial, no amb el tema de l'habitatge o amb el tema dels serveis, sinó en tots aquests àmbits alhora. I això són les polítiques integrades de rehabilitació urbana. Persones investigadores del projecte SOFIC que treballen a l'Agència de Salut Pública de Barcelona han analitzat si les millores físiques i socials assolides amb la Llei de Barris han repercutit en la salut de la població. A Barcelona, 15 barris van aconseguir el finançament de la Llei de Barris. La majoria d'ells són d'alta privació socioeconòmica. D'aquests, se'n van seleccionar els 5 que ja havien completat el programa per fer 2 estudis que es presenten a continuació. El primer estudi analitza la percepció dels residents sobre els canvis en el seu barri i mostra que la majoria de projectes de la Llei de Barris han tingut efectes positius i importants en la salut de les persones. Una de las cosas que se pelearon mucho para que se hicieran fueron los ascensores de la calle Alcántara. Esto ha sido estupendo, porque si no, para poder subir a la montaña caminando, imposible. Imposible era para nosotros. En el Toni Guida hay muchas entidades, y una entidad que es la más grande es la xarxa de intercambio. Te relacionas con otras personas, hablas con ellas, estás distraída, te enseñan cosas, y a mí particularmente me ha ido muy bien, me va muy bien. En Toni Guida yo digo que es mi segunda casa. El segon estudi analitza dades de l'enquesta de salut de Barcelona, feta a una mostra representativa de la població, per conèixer els canvis en 2 indicadors de salut. Els canvis produïts en els barris que han participat en la Llei de Barris es comparen amb els que hi ha hagut a barris no participants i de condicions socioeconòmiques similars. Veiem com en el 2011 la salut percebuda millora respecte al 2006 en els barris intervinguts, fet que no passa en els barris de comparació. La salut mental també millora en les dones dels barris intervinguts, mentre que en els homes la intervenció sembla prevenir l'empitjorament de la salut mental que s'aprecia en els barris de comparació. Hemos observado que la mejora en salud ha sido más importante en las personas de las clases sociales más desfavorecidas. Aquesta investigació ha estat útil per mostrar com les polítiques de renovació urbana poden millorar la salut de la població. A la ciutat de Barcelona, en els barris intervinguts per la Llei de Barris, s'ha observat una millora de la salut i una reducció de les desigualtats en salut.